Jair Domínguez, em rebo. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Roser. Em rebeu, compàs? Tu Neus, molt bé. Mayday, Mayday, l'àliga ha sortit al niu. En Miquel Àngelo vindrà de ballar. El búnquer. ...1926, Madrid, Espanya. Home, avui la cosa és diferent, eh? Ah, és una música... No és aquella tristor. No, no és aquella música... És... No, no hem dit Espanya, i llavors... Como una hora... I aquesta encara és feliç, aquesta cançó. La de Como una ola? Como una ola. Ah, sí? Crec que el missatge final és que molt bé, no? Tu amor llegó a mi vida, sí. Sí. No com una ola, me reventó la casa com el tsunami aquell. Com una ola, me reventó la casa. Rocío Jurado, és morta. I enterrada. Morta i enterrada. Avui comencem... No ho celebrem. No. A mi la Rocío Jurado m'encantava. Bona veu. Bona veu. No m'agrada tant la Isabel Pantoja, que és viva. És viva. Sí. Jo no sé quina és quina, però és viva. Ja ho sé, jo de tant en tant... La que estava casada amb aquell mafiós de Marbella... És la Pantoja. La Pantoja, vale. Bueno, avui no comencem amb misèries. Ara, va, sinó tot el contrari. Sí. Ens situem als afores de Madrid, sí, en un xalet amb un jardí enorme. Ei. Allà hi trobem el petit José María, que juga despreocupat amb els seus soldadets de plom. Ai, ai, ai... No, any 26, freneu. Oh, no sé quants anys té ja. El pare del nano és un prestigiós advocat que es diu José María... Sí? Ah... No! Jarabo. Jarabo de palo. José María Jarabo Guinea. La seva mare, que també ve de bona família, és la Teresa Pérez Moris Cañal. Teresa Pérez Moris Cañal. Ojo, eh? Pérez Moris. Entre Pérez i Moris, sí, hi ha un guió al mig, que és molt de ric tenir un guió entre cognoms, eh? És de superric. És superric. És de superric. També conec famílies de rics, sí, que el pare era ric, i el fill es posa els dos cognoms del pare amb un guió entre mig. Això ho trobo patètic. Hòstia, ah, ho faré jo. Jo seria Lluís Juclà Panicot Calvés. Hòstia, és de ric aquest. És de ric, eh? Sí que és de ric, ara m'ho posaré. Clar, o que la teva filla es posi Juclà Calvés. Juclà Calvés, no sé, Colonques. Carai, tu! Ojo, eh? Hosti, sembla que maneja, eh? Més perquè sona més castellà. Clar, som més cèntims. Hi ha el castellà aquell de fons. Hosti, és molt català de socarrel, però també castellà. Vinga, va, que llavors ens renyen des de l'equip del programa que ens desviem de la biografia. Sisplau. No, però si ho fem a la primera pàgina no passa res. No passa res, perquè no ha començat, la història no ha començat. Hem d'enganxar el d'allò. Pérez Moris. Sí. Si li treus el Moris, malament. Sí, perquè llavors et quedes només, la mare es diria Teresa Pérez Cañal, que ja Pérez és ui, Cañal, que va dir bajera. La família de la mare, preocupats per si els cognoms sonen massa vulgars, es fan canviar el cognom de Moris, sí, per Morris, amb dues R's, perquè és més home britànic. Ostres. Els Morris. Ai, els Morris, al tanto. Per tant, el nostre protagonista es diu José María Jarabo Pérez Morris. Nom de calés. Tot i que José María resta una mica, bueno, Pérez Morris. Si hagués dit Álvaro. Oh! Álvaro, llavors ja sí. Oh, Álvaro Jarabo Pérez Morris. Uf. Aquell ambient tan estirat ofega el petit José María. Ha de suportar la figura d'una mare sobreprotectora i un pare autoritari. Amb aquest còctel, en José María desenvolupa un principi d'esquizofrènia quan tot just és un nen. És que ni el ric se'n salven, eh? Bueno, res que no es pugui tractar, però amb una mica de pau. Una mica de pau, una sí, mica d'amor, tranquil·litat, estabilitat... Ah, sí? I electroxoc, no? Ens plantem a l'any 1936, quan esclata la Guerra Civil Espanyola. Sí, aquesta és la pau i la tranquil·litat que necessita el nano. Sí. El nano, una guerra civil, sempre ja el posarà l'espavila. Sí. Un dels primers fronts de combat s'estableix a Madrid, a pocs quilòmetres de la casa senyorial de la família. El bàndol republicà controla la ciutat i estableix una línia defensiva que durarà tota la guerra. Doncs si el bàndol republicà controla la ciutat, els Pérez Morris ja poden anar cardant el camp, nano. Sí, és cert que una família d'una posició social tan alta com la d'en José María hauria de fugir cap al bàndol dels nacionals. Gent com aquella no solia caure gaire bé al bàndol de la república, però... Sí. El pare d'en José María, sí, té un passat republicà. Ah, és dels republicans. Val. Anava a dir dels nostres, però ara no ho tinc clar.
Va ser un dels creadors de les Joventuts Republicanes d'Aragó. Per tant, el bàndol de la República respectarà la família. El respeto. Respeto, es de los nuestros. No, es compañero. No lo toque. Les milícies anarquistes els confisquen al xalet, això sí, per fer-lo servir com a presó i centre d'interrogatoris. Hòstia, ara canviaran tot l'interiorisme. Anarquista sí, però tontos tampoc. No. A l'hora de triar la casa per fer els interrogatoris, sí. Agafa aquesta que té jacuzzi. No, home. El republicà té allò... Bueno. Amb només 13 anys, en José María veu des de la seva habitació com els milicians anarquistes torturen i executen presoners de l'altre bàndol. Els executen al pati de la casa. Per una banda et diré... Entreteniment cada dia? Sí. Sí. Trauma assegurat? També. Un nano de 13 anys? Jo aquí jugava amb els soldadets. Doncs mira, ara són soldats més grans. Exacte. Allà on jugava amb soldadets de plom, ara hi ha soldats de veritat, executant presoners d'un tret a la nuca. M'aixafà la canasta! No pots disparar cap a l'altre costat? No, és que m'ho estàs trencant tot. M'ho estàs trencant tot. El Playmobil! Tinc el llit elàstic allà. Executar un tio en un llit elàstic fa de molt mal fer, Hòstia, sí. Vols parar quiet? Que votes, senyor? Jo què quiere que haga si vota? L'eco d'aquells trets ressona dins de la fràgil ment del nostre amic. És llavors quan el noiet perd la mirada pura i brillant. No! Sí. Per culpa de la guerra? Sí, noi. Això sí que és trist, Els anys passen i la Guerra Civil avança i deixa un panorama desolador. Madrid és una de les últimes ciutats a caure en mans franquistes. Per sort, però, la família ha tingut temps de preparar les maletes i marxar cap a l'exili. Saben de sobres que la dictadura franquista no perdonaria el passat republicà del pare. Per això s'exilien a Puerto Rico. Ei! Puerto Rico, pensava que és Puerto Urraco. No. Oh, quin surt, quin canvi, nano. No pots exiliar de res a Puerto Urraco. No! Home, d'un lloc nefast. No hi he estat mai. A Puerto Urraco? Sí. Jo tampoc. Ni a Puerto Rico. Ni penso anar-hi. Però Puerto Urraco, per la fama que té, que són gent de pell. De pell? De pell. Hi ha molt de conflicte familiar. Tenen molt pronto. Mm. En fi, que la família no es faci pena, encara que hagin anat a l'exili. Sí. Vull dir que els pot fer pena, però fins a cert punt, perquè no són com la majoria d'exiliats republicans. Ah, amb els nens carregats en braços, creuant el Pirineu. No. El pare té bons contactes, vull dir que tenen calés, encara. S'instal·len a Puerto Rico i comencen una bona vida, gairebé tan bona com la que tenien abans de la guerra. La sort del ric, executen presoners al pati de casa, allà al llit elàstic del nen, però ells continuen tenint calés. Ah, exacte. La musiqueta aquesta no és de passar penúria. No, és música de llit elàstic ben parit. La guerra ha quedat enrere, en José María ha crescut i ja és un jovenàs de 17 anys. Ara tothom el coneix pel seu cognom, tothom li diu Jarabo. Si us sembla, li podem dir així també, Jarabo. Jarabo, m'agrada. Jarabo, què passa? Què passa, Jarabo? Què fa? Mira, és un bala perduda, els hi ha sortit una bona peça. És un adolescent que només fa que sortir de gresca i anar darrere de totes les mosses porto-riquenyes. Hòstia, és que si el nano s'avorreix, què vols que faci, també? És que clar, també... El salt de passar de la Guerra Civil Espanyola a l'adolescència a Puerto Rico de cop... Home, has de fer un clic de dalt i de baix. Mm-hmm. A més, el paio és alt i ben plantat. Sí. Un madrileny prepotent com ell té molt d'èxit entre les noies adinerades de San Juan. Que ja entres a la sala de ball i un tio fent... El seu pare intenta que en Jarabo porti una vida com Déu mana, però ja no hi ha res a fer. El nano abandona els estudis, dorm de dia i fa vida de nit. És un mal bevedor i constantment s'està fotent en problemes. És que, a veure, davant de la paraula bevedor, sí. Per molt que posis bon o mal, ja és que la diferència no s'ha entès, És molt bon bevedor, collons, vale. És puto borratxo, senyor. És mal bevedor. És que, clar... Un tio que també de petit li fusilaven gent al pati... Sempre té l'excusa. De seguida tens una mica de conversa al bar, no? Clar. En què t'expliqui tres... Tu de petit què? Bueno, mira, jo a casa fusilaven gent allà al pati... Porta una altra ampolla, nano, perquè aquest tio amb cacaulats no l'aixecarem pas. En Jarabo més d'un dia ha acabat la nit de gresca a l'hospital perquè s'ha barallat en mitja discoteca i li han acabat estampant un got de vidre al cap. Carai, els exiliats republicans,
Quina vida. Sí, no em pensava que fos aquesta. No. Heu anat al casal d'exiliats de... Sí, pues ja, doncs ja, ja. Un matí de diumenge, després de tres nits de gresca ininterrompuda, en Jarabo es presenta a casa dels seus pares amb una noia. Els hi diu que és una noia que, bueno, que l'acaba de conèixer, però sí, que és l'amor de la seva vida. Jo tinc un amic que també ho fa, això. M'ha presentat 10 amors de la seva vida. Sí, amb aquesta ens casarem, Peyu. Te prometo que ens casem amb aquesta. T'ho ha de prometre tu, eh? A mi, que dius, a mi te'm fa, Ernest. Ai, a mi te'm fa... L'Ernest no l'acabarem d'endreçar mai, eh? No. Al cap de pocs dies es casen. Què? A veure, endavant. Quant duren aquests dos? Doncs tan poc temps que no val la pena ni dir-vos el nom de la noia. Hòstia, nano. El matrimoni és un desastre. En Jarabo la maltracta sense parar. És un alcohòlic i un faldiller acabat. Això sí, tenen temps de tenir un fill, en José Ronaldo Jarabo. Oh, i José Ronaldo no salva el matrimoni? Doncs mira, no, al contrari. Un bon dia en Jarabo, atabalat, amb la nova situació familiar, sí, surt a buscar tabac i ja no torna mai més. No sé cap on va aquesta biografia. Jo tampoc, la veritat. Encara ha de donar moltes voltes abans d'arribar al final. De moment, el nostre protagonista aterra ara a Nova York. Aquí ja no fan... Ei! No! Nova York no. No. Allà es descantella del tot el nano. S'ajunta amb males companyies i comença a consumir tot tipus de drogues. Que som als anys 70 ja? No, som al 1946. Però en Jarabo és un pioner en molts aspectes. Com, per exemple, en el negoci de les fotos pornogràfiques. No, o sigui, aviam. A veure, aquest tio... Em fa alguna de dret o no? De moment no. Noi, és que t'afusellin gent al pati de petit... Aquesta excusa me l'has donat 15 vegades ja. Hi ha un moment que... Moment de l'excusa de... La meva mare es va suïcidar. Prou. Sí, no. Moment que ja no serveix aquesta excusa, quan l'has donat 15 vegades. Vols no tocar-me el cul? Oh, és que de petit afusellaven gent al pati. Bueno, sí, ja, prou, bueno, noi. Ja, però prou. Posa't els pantalons, noi. Una cosa no treu l'altra. En Jarabo es dedica a entabanar dones perquè es deixin fer fotos obscenes de les seves parts íntimes. Té un petit estudi on revela els carrets i distribueix el material. El que en Jarabo no té en compte és que les autoritats americanes el tenen controlat des de fa dies. Allò no és Puerto Rico, eh? I l'enganxen al cap de poc. El condemnen a 9 anys de presó. Carai, per fer fotos, tu? Per fer fotos pornogràfiques, 9 anys de presó. Ostres, collons, van forts, eh? El dia que jutgin els de l'Eglésia. Els carrers de Nova York... Bueno, collons, vull dir que han fet alguna cosa més que fotos. Alguns, no, no, tots. Si a mi el que em patina la frase és quan els jutgin. Clar. Sí. Als carrers de Nova York ja s'ajuntava amb males companyies, doncs imagineu-vos a la presó. Allà dins coneix el boi millor de cada casa. La seva addicció a les drogues augmenta. Oh, sí. Consumeix més a dins la garjola que fora al carrer. La presó només li serveix per fer una cosa de profit. Els esports de contacte. Ai, boxejador professional, com aquell altre. Mira, gairebé. Se'ns ha fet karateka. És que aquesta biografia té de tot, nano. Sí, ja, ara sí que ja no sé on tenim. Sexe... Si acaba amb el tio guanyant una medalla d'or als Jocs Olímpics, t'ho compro, eh? Alguns companys de cel·la practiquen karate i ara en Jarabo també s'hi ha aficionat. Val a dir que el nano sempre ha tingut condicions físiques d'atleta. És que t'ho dic en sèrio, que guanyava algun or olímpic. No, aquí, no. Les arts marcials aquest cop no podran salvar el nostre protagonista. El karate li agrada, però el seu veritable esport és drogar-se fins a rebentar. Que no és olímpic aquest, en principi. Encara no. Dels 9 anys de condemna, en compleix 4. L'any 1949 surt de la presó sota fiança. Surt amb els nervis destrossats per culpa de l'heroïna, però ha fet un toro gràcies al karate. Bona combinació per anar de festa amb aquest tio, eh? Mm-hmm. En Jarabo decideix que ja n'hi ha tingut prou del somni americà. Se salta la llibertat condicional i fuig de les autoritats i se'n torna a Espanya. Molt bé. Bé. Molt bé, sí. Espanya, Puerto Rico, Amèrica... I torna cap a Espanya. Presó d'Estats Units, sí. I Espanya un altre cop. La cabra tira al monte. Sí, eh? S'instal·la a Madrid. La ciutat passa mals moments per culpa de la postguerra, però els membres de l'alta societat encara tenen llocs per divertir-se. Ei! En Jarabo de seguida es converteix en el rei de les nits madrilenyes. Sempre se'l pot trobar als locals nocturns com...
el Zambra, sí, el Passapoga o el Molino Rojo. Hosti, nano, el Passapoga, sento la furtor des d'aquí ja. Vamos al Passapoga, vamos al Passapoga. Déu meu. La seva mare li fa arribar 15 milions de pessetes des de Puerto Rico, perquè la setmanada... 15 milions de pessetes, sí. És que quan dius milions, a mi és igual que siguin pessetes, sona una bestiesa. És molt, eh? Doncs li fa enviar 15 milions de pessetes i ell se'ls rebenta en festa i vici. En Jarabo està totalment descontrolat. També, si saps com és el nano, no li envies 15 milions de pessetes. No, home, no. Ves-li donant de mica en mica. Sí. Un dia comenta als seus amics que a Madrid no es troben prostitutes que facin les marranades que fan les de Nova York. Els diu que Espanya és un país molt endarrerit en aquest aspecte. Sí. Explica que ha visitat tots els locals de la ciutat intentant trobar una prostituta que valgui la pena, però que no hi ha manera, tu. Però quines coses feien les de Nova York que a Madrid no en trobis? Ojo, no ho vulguis saber. Només heu de saber que enganxa la sífilis després de freqüentar els locals més sòrdids de la ciutat. Encara ha sortit barat, eh? Si només ha pillat la sífilis. Sí. Un cop se li han acabat els diners de la mare, en Jarabo intenta aplicar tot el que ha après a Nova York. Negocis, prostitució, tràfic de drogues, apostes il·legals... Però per molts negocis bruts que tingui, el seu ritme de vida és massa alt. Les festes, la roba elegant, perfums cars, de tot. Els perfums cars aquí se te'n valen els diners. És amb aquí, és on fan els cèntims. És com les postres als restaurants. És on te fan els cèntims, aquí. Li porto pa amb tomata? No, no portis pa amb tomata perquè val més que el filet de vedella. Sí, és veritat. Aquests restaurants que cobren el pa... No. El pa ha de ser gentilesa de la casa. Us traigo pan gallego? Us traigo pan gallego, chicos? Aquest, sempre has de respondre que no a aquesta pregunta. No, no. Perquè cada pan gallego, nano... Hòstia, galleta gallega. Li encanta entabanar l'alta societat amb la seva presència i el seu do de la paraula, amb en Jarabo. I quan no pot entabanar els seus creditors, s'amaga rere identitats falses. Sí. Canvia el nom. A vegades és el senyor Mendoza. Sí. O el senyor Morris. Val. O també el doctor Balmaceda. Doctor Balmaceda. M'agrada aquest, eh? Sí. Ostres. En aquest punt de la història comencen els problemes de veritat. Perquè fins ara... No, no, fins ara, mare de Déu, eren unes colònies, eh? En Jarabo ha conegut la Beryl Martin Jones, una ciutadana anglesa, casada amb un paio de molt bona família. En Jarabo i la Beryl s'enamoren i ella promet que deixarà el seu marit per començar una nova vida plegats. Oh. Ai, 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 oh. El problema és que cap dels dos té diners. La Beryl li entrega una joia a en Jarabo perquè puguin empenyorar-la. Ho sap la Beryl, allò de les fotos porno? Per dir alguna cosa. Són detalls que no val la pena, no? Tampoc. No. No, no, no. En Jarabo coneix una casa d'empenyoraments de Madrid, regentada per dos socis amb qui ja ha tingut tractes en altres ocasions. Aquest cop, però, l'han ben estafat. La joia de la Beryl val 50.000 pessetes i els de la casa d'empenyoraments n'hi han donat només 4.000. Ep. En Jarabo, però, està tan desesperat que les accepta. 4.000 pessetes. Però on vas amb 4.000 pessetes? A començar una nova vida amb la Beryl. No, sé no si t'haguessis patat els 15 milions que et va enviar la teu mare, desgraciat, ara podries... en colònia. Ara, que per molt bona olor que facis... Sí. Les 4.000 pessetes, evidentment, no solucionen res. A més, la Beryl ha decidit tornar a Anglaterra amb el seu marit. Ara sí que m'ha decebut aquesta noia. Ara ja he també... vist que només anava el que anava. Exacte, a la mínima que la cosa anava malament... El més petit problema... a més, li envia una carta suplicant-li a en Jarabo que recuperi la joia. En Jarabo, que és tot un cavaller espanyol, sí, li diu a la Beryl que no es preocupi, que anirà a la casa d'empenyoraments i recuperarà la joia. Clar que sí. Però no serà senzill. Sí. Li diuen que per recuperar la joia haurà de pagar 6.000 pessetes. Com ha pujat la cosa, sí, tu. I que, a més, ha de ser la Beryl qui ha de signar el document. En Jarabo, emprenyat amb el tracte rebut, es presenta a casa del joier aquella mateixa nit armat amb una pistola. Bueno, tranquils, no ens precipitem. Tu la portes la pistola per si de cas. Clar, tothom, en una negociació... Sempre has d'anar amb pistola. Ah, com penseu que va en Pere Aragonès a la taula de diàleg? Amb una pipa, perquè si no, qui l'ha de prendre en sèrio, aquell home? Porta una pistola. Porta una pistola. No la fa servir, però la porta. I ja sabem que si el que ensenya la pistola... El que no ensenya la pistola. El que la treu per ensenyar-la és un parguela. Aquí està. En Jarabo truca a la porta... Qui hi ha? Un chico. Solo soy un chico. Solo soy un chico, senyora. El rep la criada. En Núñez. El joier encara ha d'arribar. De molt bones maneres, en Jarabo li diu que té una cita amb el senyor de la casa i la criada li diu que passi i que s'esperi a la sala. En Jarabo es queda allà com un estaquirot mentre espera l'arribada del joier.
Allà, pel plantat, se sent com un autèntic idiota. Es fot nerviós, va fins a la cuina i agraeix la pobra criada que estava fent el sopar. Però escolti! S'ha quedat nerviós. Però què? Però... De veritat, és que al final no pots confiar ni a les drogadictes. De veritat, eh? Hi ha puestos que em fan esperar a vegades, que també no he matat a ningú, però... Que et facin esperar? Sí. Sempre és una cosa de mala educació. Però hi ha llocs que has d'esperar. La consulta al metge, has d'esperar i no et pots emprenyar, perquè otro dia puede ser usted. Sí, no. Eh? T'ho diuen, que a vegades però, vas ràpid, a vegades però, per exemple, el notari, que hem quedat a les 12 amb el notari, que és una persona d'ordre, en principi, un notari. No, és el màxim ordre. Màxim ordre, el notari. Quedes a les 12 i sempre hi ha, primer, com una espera prèvia, passin a aquesta sala. Sí. Segui aquí, que ara vindrà el notari. I per què no hi és ja el notari, si havien quedat a les 12? Que ara vindrà el notari. Què ha pogut fer anar malament un notari? Res. Que passes que ha de llegir molt un notari. Sí, i firmar. Pues feu la firma més fàcil i tardareu menys. No, això no ho arreglaràs pas. Compliquen la vida els notaris amb la firma. El notari no l'arreglaràs pas, això, la firma. En fi, el tio... Què? Què ha passat? Per què ha agredit a la criada? Què vol? S'ha quedat nerviós. Però que li ha fotut un calbot o què? Bueno, no, li rebenta el cor amb un ganivet de cuina. Sí, noi. En Jarabo... Ha decidit matar el joier i és millor eliminar tots els testimonis. Sí, però després s'ha de fer això. Bueno, que no sigui cas que ho veigués. En fi, al final arriba l'home, el joier, i després d'una discussió sobre l'empenyorament de la joia li fot un tret al cap. Ja en portem dos, la criada i el joier. Que el joier arriba, es troba la criada morta a terra. De què quiere hablar usted, no? Clar, és una bona manera de negociar, dius. Clar. Això és la criada que no tenia culpa de res. Imagina't tu. Imagina't vostè. I espera't, eh? Què? Que ara arriba la dona del joier. No! En Jarabo la intenta calmar. No, le explico, senyora. A ver. Mire, le comento. Le comento. Se han peleado la criada y su marido. Por un problema mío. Yo he oído un ruido y he entrado. Digo, a ver qué pasa, ¿no? Al final també li acaba fotent un tret al cap a la dona. Però a veure, entre la intenta calmar i li acaba fotent un tret al cap, no, entremig no ha d'haver-hi alguna cosa? Bueno, no, és... la cosa va així. Hi ha gent que calme, si no, pam! Pam! Hi ha gent que es rendeix de seguida. Sí. En Jarabo registra tota la casa, però no troba la joia per enlloc. Evidentment, segueix a la botiga. Al cap de dos dies es presenta a la joieria i mata l'altre soci amb dos trets a la nuca. Com s'ha complicat molt, el tema del collar, no? Molt. Per 6.000 pessetes estem fent això. Estem fent això per 6.000 pessetes quan havia tingut aquest senyor 15 milions de pessetes a la butxaca de la seva mare. Finalment, i després de matar 4 persones, només... Sí. Ara sí, ha pogut recuperar la joia de la Beryl. Bé. També replega uns quants diners més del negoci i decideix anar-se'n de festa. Hosti, quin... Com que li ha sortit bé la jugada. Clar. Mira, al final només he hagut de matar 4. Ah, anem a celebrar-ho. Però deu haver netejat les escenes del crim. Més o menys, sí. El que li preocupa de veritat és que quan ha comès l'últim assassinat, l'americana se li ha atacat de sang. Re, això pot haver passat. Sí. A més, no hi havia tot allò de l'ADN en aquesta època. No, això, i t'agafes l'americana. Sí. Un rajolí de gasolina... La cremes i ja està. Ah, perquè em pensava que anava a dir a treure les taques amb gasolina. No, és cremar-la, eh? No, les taques de sang marxen amb llet. Sí? Diuen. Sí. Quin fàstic. Diuen, jo no sé res. Que al final et foten a la presó per pudent. O què és aquesta pudor? Què és aquesta pudor d'agre? Detingut. En Jarabo se'n va fins a una tintoreria de confiança perquè li netegin l'americana. És la seva americana de la sort i no la vol llançar, vol que li netegin bé. És normal que sigui la de la sort, perquè de moment li va tot d'oli. Li va tot... Jo des que porto aquesta americana... Tot manat de conya! Els de la tintoreria els diu que l'americana té tantes taques de sang perquè l'altre dia va tenir una baralla de bar. Sí. De la tintoreria no n'ha de fer res, de les taques. Bueno, doncs els de la tintoreria, que coneixen en Jarabo i saben que és una bona peça, però la quantitat de sang de l'americana no els hi acaba de quadrar amb una baralla normal entre borratxos. Llavors decideixen alertar la policia. Els agents de seguida connecten en Jarabo amb els assassinats i l'arresten. La premsa està encantada amb el cas. Normalment aquest tipus d'assassinats de l'Espanya de la postguerra eren comesos per gent de classe baixa, gent com el nostre amic Monchito. Sí. En Monchito. O en Julio López Guixot, l'assassí de la Quiniela. O quin crac. Sí. Els assassins no acostumaven a ser gent de l'alta societat com en José María Jarabo Pérez Morris. Aquí, José, aquí una foto. Una foto. Una foto para el Ola. Comença el judici. És el judici del segle, però en versió espanyola.
El cas ho té tot. Un esnob madrileny que se'n va a Nova York per fer-se el gàngster i que ha tornat per ser l'amo de la nit madrilenya, prostitució, drogues i un quàdruple assassinat a la casa d'un joier. Està bé, eh? Molt bé. Tia, això amb Benet i Jornet, amb això et feia una sèrie de quadranys. Collons, i en Carles Porta fa una temporada sencera. 12 capítols. No, que la gent s'emprenya després. Sí, la gent els agrada que el capítol es tanqui. Carlos, si ens estàs escoltant, la gent vol que el capítol comenci. Nosaltres no. A mi tant me fa. Jo, per mi, com més capítols facis, millor. Jo, però la gent... A mi m'agraden molt els capítols aquests, que això d'aquella senyora de Platja d'Aro. Jo, si puc veure en Carles Porta al lloc dels fets, m'agrada molt. Molt més. I aquella senyora... Molt més. Perquè quan t'entra en Carles Porta a casa... En principi has de tremolar. És que algú no ha anat bé. No. El diu no ve a fer un cafè i prou. No. A casa va venir un dia en Carles. Va venir a dinar a casa. Ah. I no s'ha comès cap assassinat. Val. No havia anat a localitzar. I jo vaig anar a casa a la seva mare. Quin conill... a l'ajillo. El tanto. No prenguem mal. El conill a l'ajillo. Sí. Conill. De la mare. De la mare del Carles Porta. Sí. Us puc dir aquí mateix, digue-ho, amb majúscules i admiracions, sí, que és el millor conill a l'ajillo, sí, a la llet, sí, que he tastat mai en aquest país. Vaig anar a sopar per a festa major. I esplèndid, eh? Boníssim, eh? El millor, eh? Val. Deixeu-vos de... Marc Cartes i... No, Ribes. Marc Ribes. Marc Cartes poder també cuina amb Marc Cartes. No sé. És que al final no traiem... Ni Marc Ribes, ni Maries Nicolaus, ni que s'apartin els cuiners del país. Perquè la mare d'en Carles Porta... És el nou podcast de Catalunya Ràdio, de cuina. El porta la mare d'en Carles Porta. La mare de Carles Porta i el seu conill a l'ajillo. T'imagines que la mare d'en Carles Porta parlés igual que ell, parlant de cuina? Bona nit. Sóc la mare de Carles Porta. T'imagines? Benvinguts. Intentarem posar julivert al conill. En fi, una abraçada a la mare del Carles Porta, sí, que de veritat que vaig sopar com un rei aquell dia. Espectacular. Estàvem intentant jutjar un joier, eh? El joier ja s'ha jutjat ràpid. El jutjarà Sant Pere, en tot cas. Deia que és un dels els judicis més seguits de la història d'Espanya. La sala, sí, del jutjat s'omple de cares famoses que volen presenciar aquell espectacle. Toreros. Vestits de torero, eh? Ostres, allà! Allà, eh? Esposes de ministres i gent de l'alta societat seuen entre el públic assistent. Fins i tot hi ha la Sara Montiel. La Sara Montiel! Ostres, aquesta sí que és top, eh? Sí. Aquesta la saps distingir de la resta? No. De la Jurado, Sara i la Montiel... Pantoja. Sara Montiel és la de... Fumando, sí, espero. Però si... M'ha sortit una mica José María Aznar, però si és la Sara Montiel. Si em fas triar entre fotos, si pel mig hi ha Duquesa de Alba, ja em puc equivocar. La Duquesa de Alba no et pot passar per alt, perquè era aquella dona que semblava un retrato de Goya, sí, random. Cadira de rodes. No? Aquesta era la germana del rei. No, però la del Dinio... Qui era? La del Dinio. No era la duquesa d'Alba? No, la del Dinio. Margarita. Era el 4. Margarita? Margarita? No, era una altra actriu que ara no recordo. Bueno. En Dinio. El judici dura 5 dies. En Jarabo es presenta fet un dandi, net i polit, amb un trajo diferent cada dia. Ah, poder ser que era la Sara Montiel, la d'en Dinio. Sí, sí? Sara Montiel? No. Marujita Díaz. Marujita Díaz. Marujita? Qui és Marujita Díaz? No sé qui és, veus? És que jo, aquest trident... Marujita Díaz, Sara Montiel. Espera, que ara acabo de descobrir que no portava les ulleres i per això no sabia qui parlava. Ara, qui és que ha dit Marujita Díaz? L'Enric. Doncs, Enric, gràcies. Gràcies. Marujita Díaz, Sara Montiel, duquesa d'Alba, me les fiques en foto totes tres i feines tindria a dir-te qui és qui. Ja el farem aquest concurs un altre dia, en un altre programa. Acabem aquesta història. Estem en el judici. Sí. Just abans de declarar-lo culpable, el nostre amic Jarabo... i dictar sentència, ell tanca el seu discurs dient... Sí. Llegeixo textualment. Digues. No sé si sóc o no sóc un psicòpata. No m'importa. L'únic que sé és que sóc autor de 4 morts. 2 són una mica més justificades. Encara que en realitat cap de les morts pot ser justificada. Encara el deixaran anar per aquest atac d'honestedat, no? No, la cosa pinta molt malament. El declaren culpable i el sentencien a la pena capital. Molt bé.
Ostres, tu. L'execució es portarà a terme a la presó de Carabanchel. Aquest cop no s'espera cap indult per part del cap de l'Estat. Ens plantem a l'estiu del 1959. Just el dia que ha de tenir lloc l'execució. Tot està preparat. I com l'han d'executar, aquest nano? Amb el garrot vil. Tantes voltes que hem fet, tanta història maca que podia haver sorgit... Hem passat per Puerto Rico, eh? Passat per Puerto Rico, Nova York, cases de barrets... I acabem d'aquesta manera, eh? Sí, noi. Amb el garrot. Atenció, perquè apareix el botxí fent tortes d'una banda a l'altra del passadís de la presó. Ara que em va perinar el fenòmeno. I el tenim aquí. El fenòmeno. L'Antonio López Sierra. Antonio! Antonio! El botxí borratxo. El botxí de capçalera del búnquer, eh? Ostres. Aquest tio. És que aquest... És que de veritat. En Jarabo és col·locat al garrot vil, però l'Antonio avui, noi, va més borratxo que de costum. No té pas aturador. L'execució és un desastre absolut. Resulta que amb el llamp de coll que fa en Jarabo, el culleret del garrot vil gairebé no tanca. El pobre Antonio no té prou forces per fer girar el mecanisme i l'agonia es prolonga més del previst. Per favor, nano, per favor. Que he pedido una M... De garrote una M y este señor... Este señor... Es XX. Es XL. I el tio t'ho diu mirant una columna. Sí, sí, parlant amb una pedra. Aquest cop l'Antonio s'ha ben coronat, eh? Fa 30 minuts que l'està executant i en Jarabo encara és viu. L'Antonio no té prou forces per retorçar aquell coll tan musculat. Hòstia, nano. També bueno, sí. Aviam, si has pagat per anar a veure espectacle... No, bé, bé, no, aviam. Com a espectacle, bé. La situació és tan dramàtica, atenció, que el director de la presó i el mateix Antonio, borratxo, sí, acaben plorant a llàgrima viva. Hòstia, nano, quin panorama. Sí. El butxí... Me sabe mal. Pues pare. Finalment, en Jarabo, amb 36 anys, acaba morint després d'una agonia espantosa. Bueno. Jarabo, eh? Jarabo. És que, déu-n'hi-do, ni executar gent sabem a Espanya, eh? És que mira, eh? Què? Aviam. Voleu veure'l? Home, i tant. Guaita'l. Eh! Jarabo. Home, bueno, un bon jambo, eh? Sí. Té una piga aquí al sobre el nas o és un fallo de la impressió? La impressió, a mi la impressió que em dona aquest tio és que... Espiga, eh? Jarabo, eh? Ja fer... Els ulls també ja et diuen que no és un tio... No és un vegà no. Que faci ioga. No. Eh? Realment. En fi, Jarabo, el pijo madrileny assassí, és digne d'entrar al búnquer, sí o no? No! Anava a dir... He estat a punt de dir, però si no ha matat ningú. Però sí. I sí, és veritat. Una criada i perquè no hi havia gos a la casa. Quatre persones, doncs, en fi, era republicà en principi, per això, eh? Bueno. Aviam si això no... Què estàs intentant fer? Bueno, si ha votat tothom que no. Us heu quedat... En lo dolent. Però aquest noi sí. Va deixar fusellar franquistes al llit elàstic que saltava quan era petit. Fuera! Jarabo! Doncs Jarabo, fuera. És igual, no entra al búnquer. Fuera, ale! Vinga! Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neus Ocell, bona nit, què tal? Què has deixat entrar avui? Doncs mira, gent d'Igualada, de Tarragona, d'Olvan i Castell-Udral. Olvan. I entès Albània. No, Olvan. Olvan és un poble petit que una vegada es van deixar guanyar perquè la gleba no baixés. Ah, sí? No ho digueu. Ah, sí? Bueno, ja en parlarem un altre dia. Mireu, ens han portat unes samarretes. Ah, aviam. Molt bé, samarretes. Ens agraden les samarretes, ens agraden les gorres. Han dit que la bossa és seva, eh? Deixo samarretes i la bossa... Jo he portat això. Aquesta gent, mira, la gent d'Igualada. Els nanos d'Igualada. Sí. Els nanos d'Igualada porten samarretes que diuen... Ui, molta lletra, eh? Sí. És una samarreta que posa les coses importants, són les que no ho semblen. De Mercè Rodoreda. Oh, que maco. Molt bé. Perquè molt bé. És la samarreta d'un espectacle que estem fent. Ah! I ara tornem al Tantarantana. Vam exaurir i ara hi tornem. Ara, del 26 d'abril al 7 de maig. Aprofitem la ràdio pública per dir que la gent vingui al teatre i vingui a veure... Quanta guerra de Mercè Rodoreda. Molt bé, aquí està tirada la falca, doncs. Aneu al Tantarantana, fins quin dia hi sou? Fins al 7 de maig, som només 10 dies, eh? Només 10 dies. Home, la gent obri entrades. Aprofiteu, home. Que està bé. Molt bé, un aplaudiment per ser-nos d'Igualada, home. Bé. Visca! I Coc
coca i llangonissa també tenim, coca i llangonissa, que també és cultura, escolta. Home, ho porta la Laura, això. Home, si això no és cultura, aviam, aquí hi ha la coca, on és la llangonissa? Aquí, llangonissa. Ah. Oh, la coca està boníssima. La coca està boníssima. La llangonissa no. Doncs talla un tall. Vaig a tastar la coca, va. Talla un tall i llangonissa. Va, ui, oh! Això és baixa... com un tríptic, eh? Ei, baixa estesa, aquesta coca, sí. Eh? Aviam. Oh, quina llangonissa. Hosti, quina llangonissa, és tan ben parit, això. Aviam, aviam. Què? Amb el ganivet que ahir va estallar sobrassada, eh? Sí, però l'he netejat. No? Ah. Voleu un tall? Jo només sí. He tallat per mi, eh? No, talla, talla. Jo no t'aixerro. Sí que és bona aquesta coca. Aquesta coca. Aquesta coca. És que del sucre ja em comença a patinar el cervell. Doncs moltes gràcies, regals. Va, és deliciosa. I la llangonissa per què no ha arribat aquí? Només ha arribat la coca. No. Bueno, perquè ara estem a punt de fer una secció. Bueno, una secció. Va, però... va. Musiqueta. No, musiqueta. Si la gent porta un detall... No podem fer aquest lleig. En menjarem. Ara te'n donaré, Peyu. Però ho hem d'ensenyar. D'ensenyar-ho perquè ho han portat. No podem amagar-ho així. Sí, l'hem ensenyat. Però bé, molt bé, vinga, aquí. Allà, ensenyem-ho bé. Ara, aviam. Ara. A veure, aviam. Només és per tastar-ho. Jo no entenc com perdem 5 minuts de programa menjant llangonissa. Després que s'hi falta temps. Què et sembla? Molt bona. Sí, eh? Gràcies. Veus? Ara hem quedat bé. Vale. Molt bé, fantàstic. Moltes gràcies. I'm feeling so alone, so won't you take me home and let me blow that big trombone. Oh, yeah. Okay. Yeah. Què és aquesta cosa tan divertida? Què és això? És ben guai, eh? Big trombone. Us porto un big trombone. Un big trombone? Yeah. Hosti, quin... Llam de parato. Ui, s'ha desmuntat, Neus. El no tanto. Passa res. Home, no passa res. De qui és aquest trombó? Me l'ha deixat en Vladimir. En Vladimir? Doncs no li xafis. Un tio que es diu Vladimir, al tanto. Al tanto. És molt llarg, és molt llarg. Ui, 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 pot ser l'últim dia de vida de la Neus, no. Eh? Perquè li ha aixafat el trombó amb en Vladimir. Que no, li ha aixafat. Al tanto, és ben maco, el trombó. És preciós. Espera, que, a veure, un moment. Això és preciós, aviam, com... Això és molt això fàcil. Deu fer molt de fressa, eh? Ai. Aviam. Ja està. Tinc, eh? Sí, ja està. Ara, ui, ara. Toca'l. Aviam, què faràs? Espera, toco això, eh? Toca a fondo, home, ja se sent... Tot serà que no se senti. Un moment, que no puc tocar això. Cuidado. Has d'agafar molt aire o no? No ho sé. Lo jugues, no? Espera, que faig com ells. Aviam. Déu-n'hi-do, nano. Sí que és veritat que la gent que toca el trombó ballen molt, eh? Ballen molt, sí. Sí. Ballen molt, sí. Vols provar de tocar-lo? No. No, perquè no em veig amb cor, de veritat. Jo tampoc. És que t'he vist bufar molt fort no, i... Sí. És ben divertit aquest instrument, eh? Bueno, home! És aparatós. També... A més, no pots tocar més coses que cançons, també. Què vols dir? Bueno, doncs els que pots collons, fer coses divertides. No, també. Sí, és el i veí. Si estàs gaire lluny, també et pot tocar amb la vara, sí, és un problema. Clar, però pots fer el so dels cotxes, el so dels cotxes amb el trombó. Bé. Mira que divertit. Aviam. Home, ostres! T'ho fa superbé. Home, qui t'ho fa això? Un piano no t'ho fa això? No, això t'ho fa un cotxe. No, ja està. Sí, bàsicament, ja està. Uh-huh. Un cotxe o un trombó, sí. I també és aquells instruments que estan a darrere de les festes majors, que es mouen molt, sí. Que és el que deia, que es mou això, molt. Això tinc un vídeo d'una persona que ho fa molt bé. A veure. De moure's. Aviam. Aquí veureu com es toca el trombó. Mireu com balla tocant el trombó. Aviam. Hosti. Guaita el nano! Hòstia. Guaita el. Què us sembla? Així és com es troba el trombó. No havia vist mai algú amb la cadera tan laxa, eh? Sí, senyor. Què és aquest moviment? Home. És que, no és que sigui un moviment però sexy, home, és que és una cosa pornogràfica. Aquest home et fa l'amor i et destrossa, aquest senyor. Home, fort, eh? Déu meu. Aquest senyor es fica tot ell dins teu, eh? Oh, i tant. Sí. Oh, i tant. Déu-n'hi-do, nano, com manxa aquest pavo. No, però i després bufa. Sí. Man, que cansat, sí, no? Clar. Després de molt. Tot aquest bellugament encara té esma per bufar clar, el trombó. Sí, i pensa que més aquest instrument va amb vares, vull dir que no hi ha unes notes clares, no? Mm.
Do, re, mi... No, ja és això. Ah, no, aquí te la jugues. Te la jugues. Per intuïció. Estires el pal o l'estires menys? Ah, el pal, així. És veritat, perquè la trompeta, com a mínim, tenia pistons. Sí, 23 només, ja tampoc és el que... No, sí, no, són coses que no tocarem. Bueno, és un instrument de vent metall, que bàsicament és un cilindre amb un pavelló. El pavelló és la campana aquesta, sí, eh? Sí. I llavors hi ha la vara aquesta que va lliscant i modifica el so segons hi ha més aire o menys a dins del tub, d'acord? El trombó prové del sacabuig, que és un instrument renaixentista i barroc, bastant menys treballat, d'acord? Ara toca orquestres i acobles, a part de festes majors, i el trombó sona així. Molt bé. Home, és una passada. A mi m'agrada molt. Està que molt sí, bé. Que sí, coi. És que no em preneu mai en sèrio, he dit molt bé. Perdona, la cara no acompanyava. Bueno, ho peta molt fort, ja està. A més, hi ha molts tipus, n'hi ha més aguts i més greus, i per tant també hi ha diferents mides, d'acord? Aquí podem veure un de molt petit, d'acord, amb un de molt gran, tocant junts. El que toca és molt gran. Mira, un de petit i un de molt gran. Oh, quin trombó tan petit. Oh, el tio és, aquest senyor és gegant, eh? El senyor és gros. Escolta, no... És no un trombonet. No acaba d'estar no del tot afinat, eh? Sí. Aquest instrument, no sé jo. I també tenim un altre tipus de trombó. Sí. Que és el següent. A veure, Peyu, aquest foto. Senyor, que sembla alcalde d'un poble del PP. Sí. Podria ser, mira-ho. Que s'ha aixafat. Però si li han atropellat el trombó. Li han atropellat. A veure, aquest no és un estil, d'acord, de trombó. És, bueno, que saps que quan vas a un lloc que hi ha molts instruments, hi ha instruments com un contrabaix, per exemple, que l'estuig, l'estotge aquell que porten, aquell lloc cau a sobre i ja és robotori. Allò cau a sobre d'en Pere Aragonès i el mata. Exacte. Doncs què passa amb un trombó? Pere Aragonès no aixafa. Trombó, sí. Sí, d'acord. L'has de tenir assegurat. Clar, s'ha aixafat, però hi ha assegurances d'instruments, eh? Ah, sí? Mossap, i de dits i culs. Mossap assegura instruments. Ah, sí? Sí, sí, sí. M'ho van dir a mi, que vaig pensar... I a mi què m'importa? Si jo no tinc mai un instrument. No. Però, Neus, si tens un instrument, mira. Sí, home, sí que tinc un instrument. Sí que tinc un instrument. Tens un piano, almenys, d'estir un piano. Sí, exacte, tinc un piano. El tens assegurat? No. Doncs mira que no te'l robin, eh? Ah, d'acord. Sí. Veritat, que la gent ho sap ara, que tinc un piano. Escolta'm una cosa, això, que va molt bé aquest vídeo per saber que funciona igualment, d'acord? Poder no fas tant de goig. Si t'atropellen el trombó. Però funciona. No us preocupeu, si és trombonistes. Exacte, no passa res. Trombonistes, des d'aquí, que esteu escoltant el búnquer, si us atropellen el trombó. No passa res. Noies de Balkan Paradise Orchestra, si us xafen els trombons. No passa res. No passa, sona igual. Ja està. I dir-vos que s'ha fet molt famós el trombó a partir d'un videojoc, que ja us parlaré jo d'un videojoc, perquè necessito una secció sencera, d'acord? D'un videojoc de trombó? Un videojoc de trombó. Mare de Déu. És que ja ho faré. Trepidant, sona trepidant. Bé, anem a regalar alguna cosa a la gent que ens acompanya avui al búnquer. Tenim regals. Va, un magnífic pack de conserves Ferrer! Home, llegums! Mare de Déu, senyor! Com que aquest diumenge serà Sant Jordi, el Grinch de Sant Jordi, el llibre de l'Oriol Malet i aquest nano d'aquí al costat, Jair Domínguez. És llibre de Sant Jordi. És llibre de Sant Jordi, sí senyor. Per qui serà això? Doncs, si encerti la cançó de la neu, s'endú els dos premis. Home, és aquella. És aquella, tan maca. Què? Què? No? La gent està a punt de patir un ictus. Les primeres notes em pensava que era Titanic, eh? Ah, sí? No. Sí. Però Titanic no té aquest d'allò. Nana. Aviam si hi haurà que deserta el premi. Fem a l'atzar. No? La cançó diu... mi. No sé què mi. Look at me. Si t'ho inventes, te quedaràs descartat per guanyar el premi. No diu look at me. Ei, com que... This is me. This is me no, però hi ha un... No, és que no em sortirà per tu. És igual, Laura, va, que anem tard. Què diu la cançó? No. Que ho diguis! Ha guanyat la Laura! Però és com look at me o this is me o alguna cosa així. Sí que hi ha una i. Sí, home, sí, ja està bé. És un monosíl·lab, però bueno. Com és la cançó, Neus? Es diu Kiss Me. Kiss Me. Ah, això! Ja està, ja ho he dit. Doncs ja està.
Doncs ha guanyat la Laura perquè s'hi ha costat moltíssim. Perquè hi havia una I. Fort aplaudiment per ella i per la Neus. Kiss me. Això és el búnquer. Hola, bona nit, búnquaires. Sóc el Marc, de Sant Padó. Aviam, trobo que hauríem de començar a ficar una mica d'ordre amb això de qui s'endú el premi de les conserves Ferrer. No pot ser que la Neus aquí toqui una cançó, aquesta nova de la Shakira i el Bizarrap, i llavors surti una persona del públic i canti una miqueta... i ja li digui, no, molt bé, has guanyat el pot de conserves Ferrer. No, hòstia, no fotem. Aquí s'ha de dir nom de la cançó i a l'artista. I si no, doncs s'acumula pel pròxim programa, com el que fan de l'Està passant a TV3, i si s'està 2 mesos sense que ningú encerti la cançó, doncs, goita, que vagin allà els de conserves Ferrer i li portin amb un palé a casa a la persona que el guanyi. Però, home, una mica d'ordre. Vinga, va, puta Espanya i puta Manresa. Carai, tu. Escolta'm, doncs està de sort que avui encara no ha vist el que ha passat en aquest programa, perquè s'ha donat el pot de conserves Ferrer. Perquè hi havia una I en el... Sí, hi havia una I en el nom. Sí. Perquè la Laura ha dit I. This is me. Doncs estic molt d'acord amb el que diu aquest jove. Sí. Fem-ho, fem-ho. Anem acumulant premi i algun dia s'endurà mitja fàbrica de conserves Ferrer. Vale. Perquè, nano, bé... El personal que ve aquí no és precisament... A partir d'avui, en aquest programa, si ningú diu el títol I o l'artista, un dels dos... Ah, títol, tu et conformes amb una de les dues coses. Sí, una de les dues coses, sí, home, però ben dita. Bueno, no vale. I, vale. Amb Kiss Me. Val, d'acord, d'acord, d'acord. Els pots de conserves Ferrer s'acumulen i l'any demà el que algú guanyi se n'emporta dos. O sigui, que contents de que la gent no sàpiga res, eh? Exacte. Ostres, que fort. Vale. I sortirà una notícia... els diaris un dia, com sí. Quan guanyen el pot de passar sí. Palabra... Sortirà la Ana Rosa Quintana a dir... Un oyente del búnquer se lleva... 70 quilos de cigrons. Ja ho veuràs tu. I tant que sortirem a la tele, i tant. L'Està passant? Feu coses d'aquestes? No l'Està passant. Res, res. No regalen res. Que aquest nano... Aquest nano potser s'havia fotut algun canelo abans de trucar. Sí. 2018. Prades. Baix Camp. Neix la cervesa Complot, l'IPA mediterrània d'Adam. Tot comença a Prades, que gràcies al seu microclima i a l'esforç de la seva gent, ens obsequia amb l'ingredient més important de la Complot, el llúpol de Prades. Complot, una IPA intensa amb notes de fruites tropicals i cítrics. Bon dia, bonqueros. Ara acabo de fer un bon esmorzar de llangonissa, tasset sec, d'això que aquí en dieu fuet, i pa amb tomàquet, i pernil, i formatge. I ara, després d'esmorzar, m'he hagut de rentar les dents. I la meva pregunta és, no podríem fer una pasta de dents amb gust de llangonissa o tasset sec que vingués de gust rentar-se les dents i no aquest gust de merda de menta? Gràcies. Molt, molt a favor d'aquesta proposta. Sí, senyor. A veure, faria molta angúnia, eh? Sí, no, no, pasta, sé, no, sí. Sé, no sé, no sé, no sé. Però sí que és veritat que fa molta ràbia quan has menjat una cosa molt bona haver-te de rentar les dents i sí. Que marxi tot el gust. A mi em passa molt amb el cafè, que el cafè és... Ostres, quan et deixa l'aroma de cafè després... A tu, però que havia parlat amb tu no, eh? Ah, és igual. Que no parlin, tu. A Noruega vam comprar una cosa, una pasta de bacon i formatge que anava dintre un pot de pasta de dents. Què dius? Si tu escampaves a sobre sí. El pa, tu... Però era per, no era per rentar-te les dents. Home, no. Has de ser molt valent. Has de ser molt valent i no voler-les tenir netes del tot. Clar. Però era bastant desagradable, allò. Bacon amb formatge junt. És complicat trobar un gust de pasta de dents que diguis aquest. Jo no he trobat mai la pasta de dents que... En Jair en té un ben estrany, que què? Fa molta angúnia. Què fas amb aquella salat, pasta de dents? És salat. Què fa? És que a vegades diu, no, se m'ha acabat, ja te'l deixo la teva. I penso, no, mai, no m'ho deixis mai, això. No, ho facis, no, canvia la pasta de dents. Ja m'he acostumat, ja és tard. Ostres, que fort, eh? Vigileu què feu amb això. Volem pastes de dents amb gust de llangonissa, sisplau. Què ha dit aquest pavo? Com li deia el fuet aquest? Sec, no sé.
Check, check. Tastet sec. Tastet sec. Tastet sec. Però d'on és aquest flipat? No ho sé, no ho sé. Això que en dieu fuet. Doncs pues és que es diu fuet. És que es diu fuet, és que es diu. En fi, no vull reobrir la polèmica aquella de llonganisseta, no sé què. Vinga, check, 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 check. En Martí d'Igualada té una pregunta. Martí, aviam, el que no té és el micròfon. Ah, algú li ha de passar el micròfon amb Martí, sisplau. Sí. Aviam, Martí, aviam. Dic una cosa. No sé si tindrem notícia d'última hora avui, però hauràs d'anar per feina, la pregunta. Sí. Tenim poca estona. No, només l'altre dia estava parlant amb la intel·ligència artificial i li vaig preguntar si Espanya fos un dònut, Madrid no existiria, i em va dir que existiria perquè el forat forma part del dònut. I és per veure què en penseu. A mi em va decebre molt. Oh! És... intel·ligència, Déu meu! Molta intel·ligència. És... Déu meu, és Sartre. El forat forma part del dònut. Clar, perquè si no seria un dònut. Seria una pandereta. Sí, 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 sí. Espanya sí que és una pandereta. Sí, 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 sí. Ostres! El forat forma part del dònut. Per tant, és, de fet, Madrid és molt important, doncs, en el cas. Per, de, no? Perquè si Madrid ha... és molt important sempre. Perquè el forat, perquè el forat en ser absència... És absència de... Per tant, ja és. Ja és. Molt ben pensat. Ens rendim davant la intel·ligència, artificial. Mira que en falten d'intel·ligències naturals, també, eh? Sí, I va, i fan l'artificial. Sí, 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 sí. Ostres. Mira, ens arriba una notícia d'última hora. No hi ha temps per filosofar, nois. Ho haurem de deixar aquí. Aviam, notícia d'última hora, segons se'ns informa. El diputat electe de Ribatasuna, Josu Muguruza, ha estat assassinat en un restaurant de Madrid. Oh, és que mira que anava. Mira, si Espanya fos un dònut. Segons les primeres informacions, Muguruza, que tenia 31 anys i que estava sopant amb 5 parlamentaris més, ha estat abatut per tret al cap disparat per dos encaputxats que han entrat al recinte i l'han disparat. En l'atac també ha quedat greument ferit el diputat Iñaki Esnaola, qui de moment es troba estable malgrat la gravetat de les ferides. De moment no s'ha fet oficial l'autoria de l'atemptat. Bueno, i espera't. Espera't, espera't. Espera't que si vols respostes... Què? Llegeixis diaris. Nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé! Adéu-siau!